Benvinguda, benvingut de nou a aquest curs que explica 7 estratègies, 7 eines concretes perquè puguis aplicar a la teva vida personal, a l'institut, a l'escola, a la universitat, a casa, al gimnàs, als extraescolars, on sigui, i dintre teu aparegui una pau invulnerable, una felicitat invulnerable, i hi hagi una harmonia extraordinària amb l'exterior. Abans, en un altre moment, t'he dit que tot això ho vaig aprendre en un cert moment del Gerardo Smelling i li agraeixo extraordinàriament i ojalà jo hagués tingut la teva edat quan algú m'ho hagués explicat. Mira, ara t'explicaré la cinquena eina, la cinquena palanca, la cinquena estratègia. És molt senzilla també. Renuncia a queixar-te. O, si vols ho dic en positiu, valora el que tens. Sí, perquè la vida és molt sàvia i quan tu et queixes, vol dir que una cosa no la vols. I si una cosa no la vols, la vida te la prendrà. I això et farà cada vegada més pobre. I la meva pregunta és si tu vols ser realment cada vegada més pobre? I jo crec que la resposta és no. Perquè per tenir una vida rica, una vida plena, hem de tenir coses. I per tenir coses que es toquen i coses que no, no només coses materials, també riquesa interna. Però per tenir riquesa interna he de valorar el que tinc. Perquè quan valoro el que tinc, cada vegada en tinc més. Perquè jo vull que sàpigues que tot allò del que tu et queixis ho perdràs. I en canvi tot allò del que tu valoris es multiplicarà. Valora i tindràs prosperitat. Queixa't i tindràs pobresa. Ostres, que simple, no? Sí, el que estic dient és que hi ha gent al món que quan tens una necessitat, vas amb ella i diu no et preocupis, jo t'ajudo, no et preocupis, sí, ho farem, i et dona valor, i està contenta, i t'entreguen coses. I les persones que t'entreguen coses, tu estàs agraït a elles. I com que estàs agraït a elles, els hi retornes el favor, i per tant es fan riques. Es fan riques per dintre i per fora. I en canvi hi ha gent que es queixa. I com que es queixa, no dona res. I tot s'ho guarda per ella i cada vegada té menys. Si una persona es queixa dintre seu, només hi ha que queixa. I llavors vol dir que només té mancança. I la meva pregunta és si tu voldries viure en un món només de mancança. Ara, una persona que valora el que té, dintre seu, té coses valuoses. I la meva pregunta és, tu vols tenir coses valuoses? I com que sé que la resposta és sí, el que has de fer és valorar el que tens. I no importa el que tinguis, No importa el que tinguis. A la millor ets fill o filla d'uns pares biològics determinats i estàs adoptada o adoptat en una altra família. Doncs valora el que tens. Valora el fet que una família hagués tingut la valentia d'entregar-te perquè no et podien cuidar, perquè una altra família et pogués estimar. És a dir, valora els 4 pares i les 4 mares que tens. O a la millor tu no tens un pare i una mare, igual tens 2 pares, 2 homes que s'estimen i que t'han adoptat. Valora el que tens. O a la millor els teus pares, un pare i una mare es van separar perquè no es portaven bé entre ells. Valora el que tens. Una família que és capaç de separar-se quan no s'avenen, perquè són capaços d'entendre que el més important és viure feliç. I que si jo no visc feliç perquè resulta que els meus pares no s'entenen entre ells, jo renuncio al fet d'aquest patiment i valoro el fet que ells s'hagin separat, perquè quan se separen m'han ensenyat una cosa molt valuosa. O a la millor resulta que tu ets immigrant. Uau, immigrant? Vaya merda. Tu vivies en un altre país i has hagut de venir aquí i aprendre com a mínim una altra llengua, possiblement 2, i a la millor ets d'un color de pell diferent i els teus pares han hagut de lluitar molt per tenir una feina i vés a saber la feina que tenen perquè igual no estan contents. Ostres, valora els pares que tens. Uns pares que són com uns prínceps, valents, capaços de marxar d'un país per donar-te el millor. Valora el que tens. Uns pares que són capaços de marxar a un altre país
perquè volen aportar tot el que ells poden fer en un altre lloc per donar-te el millor, perquè tinguis un futur. Valora el que tens. Valora el que tens perquè tu tens el coneixement d'un altre país i tens el coneixement d'una altra cultura i segurament tens el coneixement d'un altre idioma. Valora el que tens. No et queixis. És que, pobre de mi, soc immigrant, tinc la pell fosca i tothom em mira raro. Valora el que tens. Gràcies a que et miren raro, tu pots entendre que els altres tenen dret a ser mirats amb tendresa, igual que tu. Que pots entendre que no és bo mirar als altres amb superioritat. I això et fa entendre una sèrie de coses que els altres no entenen. Ostres, valora-ho. Igual resulta que tu vas amb una cadira de rodes. Ja sé que és un rotllo, ja ho sé que és un rotllo. No cal que m'ho expliquis. Bueno, però valora que això et dona la possibilitat d'entendre coses que altres nens i altres nenes no entendrien. A la millor estàs, en lloc de veient aquest curs, a la millor l'estàs escoltant perquè ets cec o ets cega. Valora el que tens. La possibilitat de veure des del cor. La possibilitat d'entendre les coses d'una forma diferent. Aquesta és una eina extraordinària de la felicitat. La gent, saps què fa? La gent es queixa de la seva vida. Jo podria queixar-me també molt de la meva vida. A vegades gasto la broma i diu, tu creus que si la vida fos justa jo seria calvo? Clar, quina tonteria. Clar que no. Hi ha moltes coses injustes. Jo soc gai, això vol dir que m'agraden els homes. Fa 14 anys que visc amb el Marc, que és el meu marit. Hauria estat molt més fàcil si no ho fos. Ostres, val la pena queixar-se? No, val la pena valorar el que tinc, valorar el Marc, a la gent que m'ha estimat, adonar-me que això m'ha fet entendre moltes coses. M'ha fet entendre que tothom té dret a ser com és. M'ha fet entendre, per exemple, que és injusta la forma com sovint tractem els gitanos o els immigrants o a les persones que tenen un color de pell diferent o que parlen un altre idioma o que tenen idees polítiques diferents. M'ha fet entendre tot això. Les dificultats m'han fet aprendre moltes coses, com dèiem a la lliçó anterior. I ara entenc que quan valoro el que tinc, em faig ric. Per dintre meu, jo sóc immensament ric, immensament ric. I tu? Pots fer la llista de les coses que tens? Mira, quan agafis el PDF veuràs que et demana que facis una llista de les coses que tens. Comença escrivint pel cos, per les mans, pel tacte, per l'olfacte, per la capacitat de parlar, per la gent que t'estima, per la capacitat que tens de moure't, de sentir música, si és que no ets sorda o sord, la capacitat de... I fes la llista de totes les coses que pots valorar i en recorda-te'n cada dia. Ara acabo ja. Amb aquesta eina, aquesta cinquena eina és molt simple. Renuncia a queixar-te perquè la queixa et fa pobre. Valora el que tens. Quan tu ets una persona que et queixes, apestes. La gent no suporta la gent que es va queixant por ahí. Són uns plastes. En canvi, la gent que és positiva, la gent que valora, aquests s'animen, aquests sí que valen la pena. Per tant, aquells que valoren sempre tenen més que més amics, més amor, més amistats, més coneixement, més felicitat. I la gent que es queixa cada vegada en té menys amics, menys coneguts, menys valor, menys sabidoria, menys felicitat. Per sort, tu coneixes aquesta lliçó, tu estàs fent aquest curs. I jo estic segur que si has arribat a la lliçó número 5 acabaràs la 7. Així que t'animo a fer el PDF i et felicito. Així que tens una altra cosa per la que apuntar a la llista de coses que t'has de valorar perquè estàs fent aquest curs i això significa que ets una persona que t'estimes, una persona que vols posar el valor a la teva vida. Superfelicitats. Bé, si vols ens veiem a la següent lliçó, a la lliçó número 6, que per cert serà ja la penúltima d'aquest